pares, avis, àvies, tietos, tiets. Hola a tothom! Hola i gràcies per venir. Avui, un dia molt important per nosaltres, per la colla del Bitxo de Torrent Mitxer. Bé, colla! I un dia molt emocionant també, perquè avui tenim algo molt important a dir. I com que és important ho llegiré, perquè si no, igual m'equivoco. Deixeu una miqueta d'espai aquí a la plaça, Rotllana Gran, ens posem pel voltant. Sí, però millor dir-ho per si de cas. Si hi ha algun problema de foc, abans de començar, recordeu, no interrompiu els diables quan estiguin actuant. Recordeu, si hi ha qualsevol problema, hi ha una ambulància aquí mateix. Qualsevol guspira que s'escapi, qualsevol cosa que pugui passar, que no passarà, però qualsevol cosa, teniu aquí l'ambulància per qualsevol problema que pugueu tenir. També teniu un bar per si voleu prendre qualsevol cosa, que això també col·laboreu amb la colla. I esperem que passeu una gran tarda de foc aquí a la plaça de Can Roca. Comencem amb una encesa molt especial. Inicia la ronda de lluïments la nostra colla, la colla del Bitxo. Perquè avui li volem dedicar una encesa, ja us he dit, molt especial a una persona que avui no hi és aquí a la plaça, no hi és físicament, però sí que hi és com serà sempre, aquí, al costat de la barra, aquí entre vosaltres, el nostre estimat Balta, membre d'aquesta colla durant 25 anys i que ens va deixar a finals d'agost. El Balta avui hagués volgut veure el Bitxo ple de foc vermell. Sempre ens havia dit que li agradaria veure'l així, vermell. I per això, aquest any, aquesta primera encesa que podreu gaudir és amb foc i llum de color vermell. I no només això, sinó que serà algú molt important per ell, per nosaltres i per tothom. La seva filla, que va ser, exmembre de la nostra colla, la Sandra, la que ens ajudarà a encendre una part del Bitxo. I participarà així d'aquest petit, però que volem que sigui molt sentit, homenatge al Balta. Balta, el Bitxo avui balla per tu. Vinga, endavant, Bitxo de Torrent Mitxer. Thank you.
tots vosaltres, Estellenca! Estellenca, gràcies per cremar Can Roca. El griu de la colla de diables Mercadat Infernal té 12 punts de foc i ja el tenim a punt per cremar. Vosaltres, el ball del griu i el foc del griu a Can Roca!